Campament Sunny Smiles. No ens impedirà res tindre un estiu supermeravellós. No ho creus així, germaneta? Casca! Hauré de passar tot l'estiu amb el meu germà. No esperaràs que et dirigisca la paraula. T'ho advertís, McGee. No m'afrontes davant del fill de l'amo del campament. Hola, Jordan! Hola, Susie. Hola, McGee. Preparat per a ser el més panali del campament? No m'arruïnaràs l'estiu, Bud Squad. Això ja ho veurem. Complet, McGee. Hauràs d'agafar l'autobús dels panalis. Bud Squad. Hola, soc... Molt bé. Ell és Squirt. Jo sóc Gretchen. Hola, em diuen McGee. Preparada per a un estiu inolvidable en el campament Sunny Smiles? Sí, estic ansiosa per malgastar un estiu sencer en un parc plastificat amb un muntó de bacores. No t'ofengues. Vinga! Serà fenomenal! Activitats a l'aire lliure al millor campament de vacances. Observa això! Adeu, panolis! No pareix que siga el campament Sunny Smiles. Final del trajecte, xicots. Cridaré un taxi. Genial, no hi ha cobertura. Estava esperant vos, xics. Continua esperant, amic! Correm! Espanya amb eixes branques, campistes. Podríeu treure-vos un ús? Cap on anem? A qualsevol lloc, però lluny! Confia que sabíeu llevar-me esta taca o vos mataré! Vos mataré! On ens hem clavat? En el pitjor campament en hora punta? Ja ho pots dir. Un zombi amb una mà motosserra i una bola de pèl gegant coberta de sang. Crec que la bola de pèl és un peus grans. Són bastant tímids i sols es papen la gent en ocasions especials. Vaja, ja estic més animada. Necessiteu guanyar pes. Qui va primer? Anem-nos en Squirt! El destrossabús s'ha tornat! Sunny Smiles! Deixa'm contemplar el paisatge i procura que el far del camp per eixir d'esta. Passa'm el mòbil! Així dalt hi pot haver cobertura! D'acord, però espavila't! Este monstre Kung Fu n'eres massa! Juguem al tenis? Què et sembla? Diga, diga! Susi, ai! Un peus grans amb una mà motosserra, un miler de tentacles i una malvada, un pla de menjar i un ganivet de carnisser! Hola, com estàs, Tete? Has pujat al bus equivocat i t'estàs perdent esta meravella. Però... Tenim waterpolo amb gravetat zero i gelats les 24 hores del dia. I sóc la nova reina del campament. Susi, vine a ajudar-nos! No fa falta que crides, McGee, no estic sorda. Llevat de quan no vull
vull sentir el que dius. Què em deies? Et dic que vingues i ens ajudes abans que el monstre s'esmenci a tots! Eres tan graciós. He de pensar-te. Slimy, amolla immediatament els campistes. Ara m'encarregaré d'ells. Hem fet plans per a vosaltres, xicots. Torne de seguida. Això estarem fora de perill. Tu creus? Em queda la llitera de dalt. La porta s'ha encallat. No vos preocupeu, campistes. Això no ens pararà els peus. Deixeu-nos entrar, xicotets monstres! Us reclamen per revirar! Vinga, és la nostra oportunitat de guardar les distàncies! On s'han clavat? Vinga, Màriam, deixa'm així! Amb diplomàcia, animal. Molt bé, ho intentarem una altra vegada. Seguiu-me! Hem d'arribar al campament Sunny Smiles ràpid! Sort que tinc molta traça amb els panys. Ja quasi ho tinc. Oh, per què no s'obri esta quincalla? Fes-te a un costat, Houdini. Au, Squirt. Però jo no vull anar-me. Hola, peixets! Vos sabeu ser unes rodanxes de titot? Pareu! Torneu! Ens seguixen! Hola, amics! Vinga, continuem. Va, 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 va. Slimy, decidlos! Gretchen, llança les rodanxes de titot a la seva barca. Rodanxes de titot, si no vos importa, veles! Als peixets els entusiasmen les rodanxes. Ho hem aconseguit! Ho heu vist? Vos he salvat! Jo no n'estaria segur, McGee. Tenim convidats del campament de l'altra banda del llac. Voleu participar en el concurs d'escopir llavor de meló d'alger de Sunny Smiles? Sí, Albert Cox. Vos aprofitarem per a fer-nos de Diana. Sí. Déu lamente, germanet, però ara sóc la nova reina del campament. Les bromes al campament rival formen part del joc. És la teua germana? La nova Miss, la sempre superbroncejada, és Suzy! Algú podria traure la subcampiona de l'escenari? Preferiria passar l'estiu en un pou de serps que estar al mateix campament que Suzy. Tens raó, Gretchen. Viure a Sunny Smiles és molt pitjor que les agressions del monstre. Sunny Smilers, prepareu-vos per a escopir! Sí! Preparats? Apunteu! I foc! No molesteu els nostres campistes! Ells són l'únic que tenim. Campistes, m'heu donat el disgust més gran de ma vida. Però si eres un zombi. Sóc un zombi, però encara tinc el meu coret. El veieu? Hem esperat tant de temps, campistes, de veritat que ens hem emocionat massa. Entendrem que... no vulgueu quedar-vos. Oh, no s'hauria de quedar ningú amb els campistes de Sunny Smiles. Serem els panolis de Lake Bottom. No vos preocupeu. A partir d'avui nosaltres som tan panoles com vosaltres. Sabeu què? Este
Este campament és un lloc genial per a viure. Sí que ho és. Això es mereix una interpretació en directe de la cançó del campament Lake Bottom. Preparada, Rosebud? Preparada. Sawyer? Preparat, Armand. Música per a les meves orelles. Bona mare! Este és el millor estiu de ma vida. El campament Lake Bottom és... al·lucinant. Escapada del campament Lake Bottom. Bona mare! A Lake Bottom les coses estan animant. Per favor, envia'm unes noves esportives. Les meues estan fetes pols. La despertada dels Panalis. Empeu el primer crit, campistes. Un dia fenomenal ens espera. Res no podrà superar el llançament d'escorpins d'ahir. Muy de ganes de començar el dia. En marxa, Squirt. Anem allà. M'encanten les farinetes! L'anomenaré Otis. McGee! Fixa't en el nou iot de Sunny Smiles. Disposa de tot allò que el campament dels Panalis no té. Bad Squad. A falta d'un vaixell luxós, disposem d'un tobogan aquàtic. Ai, mare! M'he fet mal. Estàs bé, Sawyer? Squad té raó. Lake Bottom no pot competir amb tots els luxes del campament Sunny Smiles. Lake Bottom és una canya de campament i ho demostrarem. Ho escoltes, Bad Squad? Qualsevol cosa que fas a Sunny Smiles, Lake Bottom ho superarà. Accepte el repte. Observeu el rocòdrom de moda. Prova a superar-ho, McGee. A això li dius escalar? Això sí que és escalar. Pot ser haurit de pegar mitja volta, campistes. Bonajudo és un com ho diria, perillós. Si un zombi immortal es posa nerviós, no creieu que això és una mala idea? Derrotar Bad Squad és sempre una bona idea. Supera-ho, Bad Squad! Ho superaré! Supera-ho, Borinat! Un xicotet pas per a Sunny Smiles i un fracàs grandiós per als campistes de Lake Bottom. No vull morir una altra vegada. El nostre monitor del campament és un crep vivent. Em tornen boig els creps. Jo te'n pot, amic! Una moneda! Quina sort! Reconeixo, McGee. El teu campament és de El raquítics. campament de Lake Bottom pot ser horripilant, terrorífic. I no em passarà mai les proves elementals de seguretat, però no, és ni serà mai de raquítics! Teixit de punt, un art noble, l'artesania de reis. Quan el rei Artur va pujar al tron de Camelot, la bandera que onejava en eixe poderós imperi era una funda de tetera teixida pel mateix Merlí.
De terres peruanes amb un toc d'alpaca. Ara veuràs que et faig mateixa. Què t'havia dit jo? Supera esta obra d'artesania, Basquat! Puc superar-la amb les mans lligades a l'esquena. Sunny Smiles ha creat un nou estil d'artesania i no té rivals. Mans a l'obra, xicots! L'honor del nostre campament està en joc! Va! Preciós! Adorable! Patètic! Sí, torni a guanyar! Els de Sunny Smiles dominaran i els de Lake Bottom engoliran. Et diré qui encolirà! Vinga, xicots, ha arribat el moment de cavalcar en una taula i quedar-vos amb un pan de nas! Què? Farem surf. Fantàstic! Mireu com cavalca sobre espessores crepitats! Quines onis? Precisament havia de ser avui quan el llac és tot el contrari a una cavalcada terrorífica i mortal de tsunamis sembrapits. Per què? Quina llàstima, McGee. Les úniques zones que trobareu així són les del meu increïble simulador de surf. Això demostra que Sunny Smiles està molt ben equipat. Vinga, McGee, deixa-ho córrer i gaudís dels rats de sal. Mai! Squirt, ja saps què has de fer. Practiquem surf! Supera-ho, Basquat! Amb els ulls tancats. Fixa't en això, Basquat! Faig surf aeri! McGee, ves amb molt de compte! Caram, encara estic sencer! Sí! Ho has vist, Basquat? No pots competir amb este culet, tio. Deixem de competir amb Basquat i continuem les activitats del dia. Tens raó, procedeix, tio. Exacte, McGee, no perdes més el temps. Tot el món sap que el campament de Lake Bottom és un gran desastre. Lake Bottom? No, és un desastre! Sí que ho és. I te ho demostraré plantant la bandera de Sunny Smiles al cim de la muntanya de Fitoblou. Oh, ni un zombi intentaria fer una cosa així. Sí, exacte, Basquat, com si McGee fora tan Accepta el repte! Què em dius? Supera-ho, McGee! Prepara't a perdre! De cap manera, ni pensar-ho. Esta vegada McGee està sol. No sé què dir-te. Podria necessitar ajuda. La muntanya de Fitoblou és un poc, ja saps. Un poc perillós. En marxa. Au, Squirt! Avant, Lake Bottom! McGee, no has sentit dir a Sawyer que la muntanya de Fitoblou és un poc, ja saps, perillós? De manera que a Lake Bottom tot és perillós. Per això mola tant. El meu campament demostrarà la seva superioritat gràcies a mi. Això està per veure. És molt lent, Basquat! Lake Bottom ha guanyat! No! El millor campament! Ho sabem. Per descomptat, Lake Bottom és el millor. No fa falta demostrar-ho, McGee. Sí, Otis opina el mateix. Bé, d'acord. Basquat pot plantar la bandera on vulga. I tant que ho farem aquí. Reclame esta muntanya en nom del campament de Sunny Smiles. El millor campament de tots. Oh, no! El seu nom significa la muntanya de lava a borbollons. Cavalqueu les ones! Cavalqueu les ones! Sí! Seguís-me, Squirt! McGee! M'encanta este campament! És genial! Auxili! Auxili!
Salveu-me! Sóc massa ric per a morir! Para de plorar ja. Estàs fora de perill. Molt bé, Maggie. M'has salvat, però la lava vos esborrarà del mapa, Panolis. Sí, senyor. Contemplem-ho des de la primera fila. Bona idea, Bobsquad! A tota màquina! Com t'havia dit, els de l'Hippòdrom som els millors! No em fas gens de gràcia, Maggie! Això no quedarà així. Em venjaré! La victòria és dolça, amics meus! Som els millors del món! Ostres, McGee! Sé que t'ha agafat afecte. El millor campament del món!